Processos de coagulació de la sang. Ai! Tenim petites artèries per tot el cos. Aquí es veuen els petits vasos sanguinis d'un dit. Apropem-nos a un tall transversal d'una artèria petita. La sang que hi flueix està composada per glòbuls vermells que transporten l'oxigen, plaquetes provinents de fragments de cèl·lules i factors de coagulació que contribueixen a la coagulació de la sang. El tall al dit ha trencat la pell i també aquesta petita artèria, provocant que les cèl·lules i el fluid surtin per la ferida. El tall ha deixat exposades les fibres de col·làgen del teixit del vas i s'inicia el procés de coagulació. A poc, les plaquetes es van adherint al tall i segreguen unes substàncies químiques que atrauen a més plaquetes. En poc temps es fa un tap de plaquetes i para de sortir sang de la ferida. Dins del vas, els factors de coagulació tenen una funció molt activa i fan que les fibrines presents a la sang s'ajuntin per segellar la ferida. Aleshores, el tall del vas sanguini es va curant i el coàgul que s'havia fet es dissol en pocs dies.